Sembla que acudir al psicòleg continua sent un tabú per molta gent, però per sort, moltes persones ja han trencat amb aquest estereotip i ja no sols acudeixen al psicòleg per millorar sobre algun problema, sinó també per sentir-se millor i obtenir un progrés personal. Soc Miguel Tejedor, soc psicòleg. En el meu dia a dia treballo tant amb adults com adolescents sobre qualsevol mena de circumstància i també dedique part del meu temps per transmetre contingut que consideri d'utilitat tant en ponències com en xerrades i també al meu web, a les meves xarxes socials i des d'aquest any també al canal de YouTube. Vaig començar com a psicòleg a l'any 2009. Durant aquests anys he col·laborat amb distintes administracions com ha sigut la Conselleria de Sanitat, l'Ajuntament d'Algemesí i també en diferents centres educatius. Ara em pots trobar al meu propi centre, Psicoteràpia Algemesí, i en aquest canal aniré compartint vídeos setmanals sobre temàtiques que considere puguen ser d'interès. Vídeos com aquests. Si entrem a la definició de manual del que és agorafòbia, és literalment por als espais oberts. Hola, bona vesprada. Com deien els nostres avantpassats, quan la ignorància parla i critica, el coneixement i la intel·ligència callen i s'allunyen. Però què s'amaga darrere aquesta afirmació? Hola, benvinguts. Què és el primer que feu quan desperteu pel matí? Agafar el mòbil, veritat? Comencem. Bon dia, benvinguts, i avui anem a parlar de viure en temps de coronavirus, el Covid dut a teràpia. I molts més vídeos en les properes setmanes. Et convide a subscriure't al canal per tal d'estar informat quan fique nou contingut i ens veiem la setmana que ve. Salutacions!